Cinc anys després que comencessin les obres, el Pla de Barris de la Maurina encara està per acabar. Un projecte que havia de finalitzar el 2012 s'ha topat amb la crisi i problemes de finançament. Uns problemes que han fet que l'Ajuntament hagi hagut de posar diners de la seva butxaca per acabar alguns treballs. D'aquí ve el deute que la Generalitat, que en principi ha de portar la meitat del cost, té amb el consistori terrassenc. Un deute que puja fins als 3,7 milions d'euros. L'últim pagament del govern català va arribar el passat desembre. I nosaltres, la nostra aposta, evidentment, és per demanar, seguir demanant una pròrroga perquè acaba aquest any. Nosaltres vam demanar una pròrroga de 2 anys, el 2012 al 2014, esperant l'aportació de la Generalitat per poder fer aquesta part final del que seria infraestructures. Llavors, doncs, preveiem amb possibilitats que haguem de demanar una pròrroga del 2014, el desembre del 2014 fins al 2016. L'actuació pendent més important és la construcció d'un centre cívic a la plaça de la Maurina, un edifici que a hores d'ara els veïns encara no saben quan s'aixecarà. Está colapsado porque hay salas que las compartimos 4 entidades y claro, necesitábamos, esto se necesitaba, no era una cosa que la pedíamos por decir, pedimos una cosa del plan de barrio para por pedirla, no, es porque es necesario, pero claro, no han dejado colgado. La nostra voluntat és que això s'ha d'acabar, així ho manifestem a la Generalitat, i bé, l'equipament es farà segons el projecte previst en el seu moment, però depèn de l'aportació econòmica de la Generalitat, no de l'aportació de l'Ajuntament. El Pla de Barris també ha permès canviar la fisonomia de la principal artèria comercial de la Maurina, al carrer Núria. I ha costat molt tornar a començar, tornar la gent a vindre, i que l'agradés el carrer, sí, a tothom li agrada. Comercialment estem en un moment que costa molt ja de per si, llavors dir-te que ha sigut molt dolent, no. Què és el millor? Urbanísticament, sí. És el que tenim clar a tothom, que va agradar molt, tant a la gent del carrer com a nosaltres. No solamente eso, sino humanizar las calles. Es decir, personas que, por incapacidad, pues no podían bajar con su silla de rueda y tal, no podía pasar porque las aceras eran muy estrechas. Ahora son más anchas, como usted bien ha dicho, y que ya se atreven incluso a pasear, incluso, ¿no? L'Ajuntament destinarà aquest any 247.000 euros al Pla de Barris. Tot anirà a programes socials, que estan al 80% de la seva execució. Gairebé la meitat d'aquests diners s'utilitzaran per la rehabilitació de 3 habitatges. La Comissió de Territori i Sostenibilitat del Parlament de Catalunya ha arribat a un acord amb el grup del Partit Socialista a la Cambra Catalana. D'aquesta forma, el govern català s'ha compromès a transferir durant aquest any 790.800 euros al projecte d'intervenció integral del Pla de Barris de la Maurina. Des de la Generalitat han admès que fins ara la situació no ha estat la més desitjada degut a la situació de les finances del govern. Malgrat tot, l'executiu ha anunciat també la seva intenció d'afrontar el pagament pendent amb l'Ajuntament de Terrassa, que a hores d'ara és d'uns 3 milions d'euros al llarg d'aquesta legislatura. Un deute que el govern intentarà satisfer de forma gradual. El diputat de Convergència i Unió al Parlament, Josep Rull, ha assegurat que amb aquest acord hi surt guanyant la ciutat de Terrassa i ha concretat que el govern de la Generalitat farà front a les necessitats dels ajuntaments. En aquest sentit, Rull ha destacat que, malgrat les dificultats econòmiques, els actuals pressupostos de la Generalitat han destinat una partida de 37 milions d'euros per fer front al deute dels pagaments de la Llei de Barris arreu del país. La qualitat i la transparència del web municipal han estat premiades. El regidor de Premsa i Comunicació de Terrassa, Juan Antonio Gallardo, ha recollit aquest dimarts el segell InfoParticipa, un distintiu creat pel Laboratori de Periodisme i Comunicació per la Ciutadania Plural de la UAB. L'acte de lliurament del segell ha tingut lloc al Palau de Pedralbes de Barcelona, a l'Avinguda Diagonal. El que aquest distintiu valora és el compliment de 4 ítems bàsics: qui són els representants polítics, com gestionen els recursos col·lectius, com informen de la gestió i quines eines ofereixen per a la participació ciutadana. Aquesta valoració s'ha realitzat amb la formulació de 41 preguntes. Amb això es vol contribuir a que la ciutadania disposi d'informació transparent per avaluar l'actuació dels representants polítics municipals i puguin exercir el seu dret de vot amb criteris ben fonamentats a partir de les pròximes eleccions municipals el maig de l'any vinent.
El mapa InfoParticipa és la versió més recent de la plataforma en línia Mapa de les Bones Pràctiques de la Comunicació Pública Local, desenvolupat el 2012 pel Laboratori de Periodisme i Comunicació de la UAB. El mapa inclou els indicadors que els ajuntaments han d'assolir per obtenir el segell. Més del 80% del pressupost que la Diputació atorga als ajuntaments a través del catàleg de serveis està destinat als serveis socials i a l'atenció a les persones. Aquest any el pressupost a l'assistència i la cooperació al món local és de 53,9 milions d'euros, un 32% més que l'any passat. Aquest dimarts, representants de la Diputació han presentat als alcaldes del Vallès Occidental les inversions i els programes per aquest 2014, un periple que culmina després de passar per 4 consells comarcals més de les 11 comarques barcelonines. És que més del 80% del que és el catàleg de serveis que presentem avui va destinat a serveis socials, atenció a les persones en general i a temes d'ocupació i foment de l'economia productiva. Que això és la necessitat i el que jo crec que ens demana la gent a tots els alcaldes i regidors. Cal tenir en compte que, evidentment, a part de l'increment del 32%, el pressupost és el mateix de la corporació. I per tant això vol dir que s'ha fet un esforç molt important des de dins de la pròpia casa per tal de poder alliberar recursos cap aquí. La Diputació posa a disposició dels ajuntaments fins a 217 recursos o programes, amb 45 milions d'euros en suport econòmic i 8,2 milions en suport tècnic o material. 64 d'aquests recursos són de l'àmbit de l'atenció a les persones, igual que els destinats a territori i sostenibilitat. 51 programes són pel desenvolupament econòmic i 32 per l'àrea de presidència. 6 recursos són per hisenda i noves tecnologies. Segons la Diputació, el catàleg d'aquest any adapta millor els serveis a les necessitats reals dels governs locals. Ara els ajuntaments han de presentar les seves sol·licituds pels projectes o els ajuts econòmics. El nou reglament de participació ciutadana continua les seves sessions de debat per la ciutat. Aquest dimarts ha passat per la biblioteca del districte tercer per recollir l'opinió d'una quinzena de veïns i entitats de la zona. Amb aquest nou document, que substituirà l'actual, l'Ajuntament vol apropar els terrassencs a la gestió del govern municipal. El que presentem és un text consensuat amb una comissió política on estaven tots els partits que governem i els partits de l'oposició, on s'ha treballat article per article, però veritablement la gent està fent aportacions que ens fan reflexionar, que és, en el seu moment, una vegada fet l'informe, doncs algunes, moltes, s'hauran d'assumir. Aquesta sessió és la cinquena que es fa. Fins ara, algunes de les propostes més ben rebudes passen perquè els consells de districte guanyin pes i s'obri més persones i entitats, crear un Consell Municipal d'Infants i un Consell de Ciutat i obrir la participació al ple per part de col·lectius no constituïts i ciutadans a títol individual. La darrera sessió de la primera ronda de debat serà aquest dijous al Centre Cívic Montserrat Roig amb els veïns del districte segon. Ara es deixa un temps de reflexió als participants i d'aquí a un mes es reprendran les sessions amb una segona ronda. L'Ajuntament treballa amb la idea que entre setembre i octubre s'aprovi al ple un nou reglament de participació ciutadana. Aquesta previsió no és tancada, sinó que es pot ajornar en benefici d'una major qualitat del document. En motiu del 35è aniversari del primer Ajuntament Democràtic, el PSC de Terrassa ha organitzat una exposició a la seva seu que repassa els cartells del partit i les fotografies més destacades d'aquella època. Per a la inauguració ha comptat amb una xerrada de qui va ser escollit alcalde en aquells comicis del 1979, Manuel Royés, i que va estar al capdavant de l'Ajuntament durant 23 anys. Escoltat amb atenció per una sala d'actes plena, Royés ha recordat les dificultats del primer govern democràtic i ha comparat la crisi de finals dels 70 amb l'actual. L'exalcalde també ha destacat el sentiment de comunió política imperant el 1979. Jo penso que el nom d'Ajuntament ve d'ajuntar gent, amb problemes i il·lusions, buscant solucions i treballant conjuntament. L'Ajuntament va quedar obert, però nosaltres no en teníem prou i anàvem per la ciutat, els barris, les associacions, perquè nosaltres érem també la ciutat. Això s'ha continuat fent tots aquests anys i per això sembla que hagi sigut així sempre. El que sí és cert és que ha de continuar així per sempre més. Preguntat pels assistents, Royés ha dit que el pitjor moment del seu mandat va ser l'assassinat de Francisco Cano a mans d'ETA i el millor, el soterrament de les vies de tren i l'impuls com a ciutat universitària.
L'Associació de Diabètics de Catalunya, Terrassa, organitza periòdicament xerrades i conferències d'interès per als seus associats. Aquest dimarts, a la seu del carrer Martín Díez, s'ha parlat de la ganoteràpia i quins efectes positius té sobre la salut del diabètic. La ganoteràpia consisteix en la ingesta de productes elaborats amb ganoderma, un bolet xinès al qual se li atribueixen propietats que regulen les necessitats del cos. És el que se'n diu un adaptogen. Com que és un adaptogen, el que fa és com un escàner en el cos i detecta allà on té la necessitat. Pot regular colesterol, hipertensió, un tema de fibromiàlgia, una sèrie de patologies, no? Sobretot el que és analítiques, el que és buscar el balanç del cos. El ganoderma també s'inclou en el camp dels nutracèutics i els superaliments. Els seus beneficis, segons s'ha explicat a la xerrada, poden millorar les analítiques del diabètic i replantejar el seu tractament sempre amb l'acompanyament d'un metge. No ha pogut ser. El club de rugbi Carboners de Terrassa no ha accedit a la final del play-off d'ascens, després de caure en el partit de tornada de l'eliminatòria contra el Químic B. Els agarencs, que havien de remuntar 7 punts en contra, van acabar perdent dissabte per 20-5 a la Teixonera. La primera part va ser molt equilibrada, però amb un fort contratemps per als carboners, que veien com ben aviat es quedaven sense el concurs de Ferran Mayor, que va caure lesionat. Els barcelonins van ser els únics en estrenar el marcador i un cop de càstig els donava el 3-0, resultat amb el que es va arribar al descans. A la represa, el Químic B va acabar sentenciant, després d'encadenar dues marques i transformar els xuts de càstig. L'únic assaig dels carboners el va fer Joel Núñez, quan la remuntada ja era impossible. Tot i la derrota, màxima satisfacció per la temporada realitzada. Hemos tenido una muy buena temporada. Nos ha faltado poner la guinda, plantarnos en la final, pero creo que es muy interesante recuperando jugadores y sobre todo formando jugadores de cara al año que viene. El año que viene empieza a ser un objetivo subir, este año no lo era. Hem engegat objectius molt, molt, molt humils, que era fer més punts positius que negatius. Veient l'evolució de la temporada, doncs clar, doncs mica en mica hem anat veient que el nostre joc millorava, que podíem anar assolint objectius una miqueta més optimistes, i fins a finals de temporada, doncs bueno, hem pogut arribar doncs, a disputar aquests play-offs, que per nosaltres ha sigut un triomf espectacular. Quan fa 3 anys pràcticament no sabíem ni que la pilota tenia forma de meló, arribar a fer uns play-offs i disputar contra Químics ha sigut tot un honor. Hem fet tot el que hem pogut i l'any que ve més carbó que donarem. La temporada vinent, l'ascens de la segona catalana no ha de ser cap utopia.